Aquest proper divendres s'inicia la setmana de pregària per a la unitat dels cristians, unes dates ja que habitualment són les mateixes, del 18 al 25 de gener de cada any. Per parlar d'aquesta setmana de pregària i per parlar de la unitat dels cristians d'ecumenisme, hem portat el delegat episcopal d'ecumenisme del nostre bisbat, mossèn Joan Solés. Benvingut. Gràcies. Octavari, abans es deia octavari, no? Encara es continua dient octavari, això. Perquè si diguem octavari no s'entera ningú de lo que és. Sí, hi ha gent que encara ho entén. Normalment ara s'utilitza la setmana. Setmana de pregària per la unitat dels cristians. De pregària per la unitat dels cristians, que jo personalment preferiria que es parlés de setmana de pregària en la unitat i per la unitat. En la unitat i per la unitat. Puntualitzem. Perquè la finalitat d'aquesta setmana exactament quina és? Bé, exactament aquesta setmana va ser una mica promoguda al principi per un senyor anglès i després més tard i verdaderament li va donar forma, el pare Cotiria de Lyon. Mm. I era una setmana que feien els catòlics pregant per la unitat. Una mica la idea era per la unitat de tots els que creuen en Jesucrist. És una mica idealista, però en el moment que passava era important. Parlar d'unitat, perdó, unitat no vol dir uniformitat. Per tant, quan parlem d'unitat, no parlem d'alguna cosa que esbori les altres diversitats o altres formes, no? Bé, estem parlant... El problema, jo diria que hi ha un problema humà, abans de tot, que després es marca sobre les comunitats i la societat en general. Hi ha un problema bàsic, és que nosaltres voldríem que tot fos igual, com parlant d'unitat. Yeah. I quan parlant de política o de religió, voldríem que tothom pensés igual. I això, en el fons, és un impossible, exacte, ni tant per als individus com per la societat. Però ens hi hem acostumat, tenim aquestes idees. I llavors, com nosaltres tenim una idea, o un dogma, o una definició teològica, o bé un partit polític, voldria que tothom entrés dintre el mateix, fos del mateix color, inclús es diu això en política. Sí, sí. I això és una cosa errònia, perquè això porta precisament a l'oposició, a la lluita, al trencament. El que porta a la unitat és precisament és la celebració que tots tenim la mateixa fe, en l'essencial, però cadascú ho celebra de la manera que vol. És clar, això... Quan entres dintre d'això, te carregues els poders de la societat o de la religió. Quan obtingut els bisbes, tant Sant Pere i Sant Pau ja es discutien. O sigui, No és d'ara, això. I la cosa que és difícil és arribar a fer aquest acte d'humilitat, d'amor, de considerar que l'altre també té una part de raó, inclús que jo ho veig d'una altra manera. I acceptar precisament això vol dir celebrar l'unitat en la diversitat. La diferència és una cosa important per al creixement de tots. Però aleshores podríem dir que les bases de les esglésies això ho entenen? No. I potser el problema... No, el problema és que les bases de l'Eglésia no ho entén. No ho entén. El problema ve d'aquí, que els homes som tant... Jo mateix, no? I tots som una mica així... Tens de ser una persona molt maca, molt oberta, amb un cor molt gros i obert per acceptar tothom, ojalà tothom fos així. Però generalment, sobretot els que hem tingut una certa formació, ens han demanat de pensar d'una manera. I els que han tingut una formació religiosa i cristiana també els han acostumat a la manera. No? Per exemple, parlem de l'Eglésia Catòlica, que vol dir universal, que està... amb la celebració dels Reis, és el que hem dit, no? Sí, o sigui, està a la base de tot i ho hem reduït a una eglésia, jo diria, escleròtica, que no té res que veure amb l'universalitat de l'eglésia. L'hem posat dintre un paquet de la tradició romana llatina molt empaquetada pels segles que hem viscut, no? O bé l'unitat del Papa. Tots els bisbes són iguals, segons la voluntat de Crist. Tots són iguals. Llavors hi havia un, que espera en aquest cas, que Jesús li diu, reconforta els teus germans. Això no vol pas dir que sigui el jefe dels germans. Mm-hmm. O sigui, hem fet unes coses estranyes que dificulten molt el diàleg teològic, i dificulten molt la unitat. Aquest és un dels problemes bàsics, no? Podríem parlar de pals a les rodes per aconseguir això. Es posen
hi ha problemes per aconseguir això. Hi ha qui li costa i, per tant, dificulta aquesta possible unió? Unitat. Jo diria dues coses, o tres coses. Una, que això és un do de Déu, que Déu dona, Jesucrist ens dona això. Jesús està molt obert. Llavors hem de tenir el metanoia, el sapiguer-se convertir, el sapiguer obrir el nostre cor a aquesta conversió, obrir el cor de doncs, acceptar aquest misteri. Que nosaltres l'unitat de Déu, on la nostra unitat és una imitació de l'unitat de Déu. Pare, fill, espiritual, és un misteri molt complicat, però formen un sol Déu. I això té de ser l'unitat dels cristians. No és un jefe i tothom fa igual. Al contrari, el pare no és el fill no és el pare, i l'espiritual no és ni el pare ni el fill. Per tant, aquesta és la diríem, la finalitat de l'unitat cristiana. Estic parlant dels cristians ara, sí, no? Sí, sí, sí. I aquesta seria la finalitat de trobar-nos tots en el Crist i per al Crist en el Pare i el Fill i l'Espírit Sant. I aquest és el gran problema que tenim quan entrem dintre de diversificacions. Si jo m'ha quedat tot així, és igual que si m'ha quedat tot així. Sí. Però per algú això serà malament. I això serà el món normal. Sí, sí, sí. I també tens els altres que te fan un judici. Llavors aquest és el problema base de les divisions, la intolerància, se diu. O sigui, la falta d'obertura. La falta d'obertura a Déu, en el fons. I per això la pregària per la unitat i en la unitat és important. A més, aquesta setmana de l'unitat, si permets... Sí, sí, sí. No. Ja el que passa que tenim un minut, eh? Precisament per això. Hem d'entrar a la setmana de l'unitat sí, i per l'unitat, sí. Que ja forma una mica part del tema. Sí, sí. Jo voldria dir que és, abans que tot, ha sigut imaginat de la Índia per un grup de cristians de diferents, diríem, tradicions, m'agrada parlar de tradicions, i... En el quadre de la Índia hi ha moltes inigualitats, diferents castes, però també els catòlics de la Índia, els cristians de la Índia, els primers cristians de la Índia són del temps apostòlic. Els malancars, els malabars, són del temps apostòlic. I llavors van arribar els missioners d'Europa, que van encara complicar més les coses. Van arribar uns pares que no sé què. Ara han arribat les sectes protestantes, els grups protestants, els ortodoxes. I han fet un niu, un galimaties de cristianisme, que els propis índios, que no són cristians, doncs estan completament confusos. Sí, clar. Davant d'aquesta situació, hi ha hagut aquest, la cosa d'avui, què és el que vol el Senyor? És el tema d'aquesta setmana. I llavors, per això, que és acabar del 18 al 25. 25. Llavors, aquesta cosa s'ha concentrat en aquest profeta Miquees i abans de tot es diu respectar els drets de cada un i practicar-los amb amor, amb misericòria, ho estic llegint, per caminar humilment cap al Senyor. Jo això ho trobo extraordinari. És verdaderament el cor d'una setmana de pregària en la pregària, junts, sapiguem que som diferents, però junts, per aconseguir un dia que entenguem tots aquesta unitat, que tant nosaltres els catòlics com els protestants, com els que no són d'altres tradicions, els ortodoxes, estem parlant dels ortodoxes, i a vegades ens separem simplement amb els ortodoxes europeus, no? els que diguem els de l'est, no? Rússia, Grècia, etc., tot això. Però hi ha els armenis, que són ben abans de tot això. Hi ha els siriacs, hi ha els coptes, que ara se'n parla molt a propòsit d'Egipte, no? Sí. Llavors, que no tenen res que veure un amb els altres, si no és la fe i la tradició arrelada del temps apostòlic. Però... Hem acabat de temps, mossèn Joan. Bueno, esperem que tothom s'impliqui doncs, una mica amb aquesta pregària i la necessitat que tenim de la unió dels cristians i això aquesta setmana doncs, del 18 al 25. Em podries donar un moment, simplement és per dir a la gent que el dia 17 a les 20, a les 8 del vespre al Mercadal es farà una celebració de diferents comunitats cristianes, ha sigut motivat per nosaltres que ens trobem, protestants, ortodoxes i catòlics, que hem volgut fer una cosa simple, molt senzilla, i esteu tots invitats. A les 8 del vespre al Mercadal, a la setmana de pregària per l'unitat. És el dia 17, és un dijous al vespre. Gràcies. Però moltes gràcies. Ja ho saben, el dia 17 ens trobem a la parròquia del Mercadal de Girona. Gràcies, bona tarda.